Estem aquí per commemorar una data rellevant en l'agenda de les polítiques d'igualtat. El 25N començava a reivindicar-se al municipi a principis de novembre amb una varietat d'actes organitzats per la Regidoria d'Igualtat. Així, aquest divendres tenia lloc l'acte de la lectura de manifest a Vandellòs, amb la presència dels diferents membres del consistori. La lluita contra les violències masclistes és una lluita col·lectiva que necessita de tota la societat. En les darreres dècades hem viscut al nostre país un canvi profund en el rebuig social a aquesta violència estructural contra les dones. Aquest canvi no s'ha produït perquè sí, ha sigut fruit d'una intensa lluita feminista. Per això és inevitable que se'ns esgotin les paraules de condemna i que ens preguntem amb dolor per què no s'aturen les violències contra les dones. Tenim encara molt normalitzades actituds i comportaments masclistes de menyspreu. Tothom ha pogut veure igualment que amb el clam s'ha acabat, les jugadores de futbol no denunciaven només aquests fets. Aquest és el pas que necessitem fer totes i tots cada dia per acabar amb les violències masclistes. Totes i tots podem evitar que es produeixi la violència intervenint i denunciant comportaments agressius, discriminacions i desigualtats. Podem ajudar a qui ho està patint a identificar els indicis de la violència patida o dels factors de risc per la seva vida. Sabem que hem treballat molt, però encara hem de fer-ho molt més. Després del manifest tenia lloc la xocolatada popular per a tot el veïnat assistent al casal de joves de Vandellòs. A més, l'acte va estar acompanyat de música i tallers infantils. La commemoració per l'erradicació de la violència vers les dones continuava el mateix dissabte 25 de novembre a l'Hospitalet de l'Infant. Tot començava a les 11 del matí amb els tallers infantils a la plaça Catalunya, que seguidament el consistori, juntament amb diferents membres d'associacions i entitats del poble, llegien el manifest del 25N. Per tant, davant de les violències masclistes, actuem, prenem partit i fem pinya. Moltes gràcies. Acte seguit, l'Associació de Joves de l'Hospitalet de l'Infant col·laborava amb un vermut popular per a tota la població que va estar amenitzat per una DJ. Aquest 2023 les dades són molt tristes perquè no millorem, al contrari, ens queda molt camí per recórrer i, per tant, la violència masclista, en vez de disminuir, augmenta. És una qüestió de país, és una qüestió de societat. Tots hem de lluitar contra les violències masclistes, no posar-nos de costat, tot el contrari. Volia, sobretot, destacar també els actes de la Regidoria d'Igualtat, que és tot el que s'ha fet als centres educatius durant el mes d'octubre i de novembre, que han sigut tallers i tutories per sensibilitzar els alumnes de diferents cursos, que pensem que és molt important, no?, educar els infants i joves i també a l'institut sobre aquest tema. Els actes per commemorar el 25N finalitzaven el diumenge amb la pel·lícula Bajo Teràpia, al Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant.